Abans de finalitzar amb el concert fester interpretat per la Societat Musical Vila de Bocairent, volia donar l'enhorabona a la banda i al seu director per aquest meravellós concert. De primera mà, sé el treball desinteressat que realitzen totes les bandes a l'hora de muntar un concert, de l'índole que siga, dedicant hores del seu temps. Així que, moltes gràcies. Per finalitzar el concert, la Societat Musical Vila de Bocairent ens interpretarà Tarde d'abril, marxa mora escrita l'any 1957 pel mestre Amando Blanquer Ponsada i dedicada a la fila Vencerrajes d'Alcoi. Sense dubte, aquesta marxa mora va ser una peça revolucionària en el món fester, on l'autor va introduir els nous camins estètics en la marxa mora. De fet, va ser presentada al concurs de composició de música festera d'Alcoi, però el jurat va decidir que no era adequada per a la festa. En l'actualitat, és una de les marxes mores de referència, més populars i apreciades per músics i festers. Amb tots vostès, Tarde d'abril, per la Societat Musical Vila de Bocairent, sota la batuta del seu director titular, Miquel Sarrió Nadal.